garigots anaven a una tournée per les Amèriques. A dalt del vaixell, la fúria del Caribe. Anaven pel mig del mar, tranquil. I anem. Fins que un dia... va posar en moviment totes les onades del mar. Totes. El vaixell pujava i baixava per les crestes de les onades. Tothom marejat. Però res, això no. Al cap de 3 dies, el mar tranquil·litzat i se'n va d'una bassa d'or. I heus aquí que quan menys l'esperaven va succeir la tragèdia. No sabeu com? De la manera més tonta. En Robert, el tafaner, en Robert és el clarinet, músic dels garigots, el més jove. De panerot ell passejava per les bodegues del vaixell. Era de un tap. A la nit sigui el moment que va veure el tap. Anava molt al verd, que va dir. Jo vull saber què és aquest tap. Robert, que et conec, no toquis res. Però tafaner. Jo vull saber què és aquest tap. Tu no toquis res, que et coneixem. Renoi, va comer més la curiositat que la prudència. Aquest tap. No toquis, Robert, no toquis! I esclar, va treure el tap. I es començar a brollar aigua, molta aigua salada de tota la mar. I esclar, el vaixell, fent aigua, es va varen poder els garigots, preocupats pel material que moltes suors els havia costat d'ajuntar, varen arreplegar i van fer un rai. Sí, un rai. No una balsa, un rai. I d'aquesta manera es varen llançar al mar. Van perdre de vista amb els altres passatgers que es varen salvar tots, amb les barques que portava el vaixell, i tan sols varen poder recollir una passatgera que va pujar amb ells. I heus aquí que porten 6 mesos perduts en el mar. I en aquest punt comença la història.
Què? Com està això, com quedat? Va quedant bé, això, Bon dia! Oh, quin dia més maco fa, tu! El dia molt maco, però ja està bé, surten tu. Ara surto, quan t'ha sortit el seguit, ara surto. Vinga, Joan, què? Has fet alguna cosa? Un parell de lluços, veus? Correcte. Bon dia. Bon dia. Mireu. Com hem d'agafar aigua per rentar-me la cara? Mira. Diu on pot agafar aigua per rentar-se la cara. Que no veus quanta aigua que hi ha aquí va? D'aquesta? D'aquesta, D'aquesta? Sí, d'aquesta, del mar. Però és salada, aquesta, Però és salada, i que té que veure que sigui salada per rentar-se la cara. Que no em va bé pel cuti. Ja això. Ja la dono. Ja està? Ben neta, Joan? Ben neta. Porta la cara. Veieu una olor d'arengada? I ara la llenço. El mar, on vols llançar-la? Si la llenço pujarà al nivell, maca. Què és? O es contaminarà. Això sí. La llenço bé. Sí, llença-la, Joan, si no m'he Vinga, va, llençem-la. A veure si veus alguna cosa. el suet d'aquest matí que ens obliga a cantar. Esa s'agrada a mi i quin dia estem tristos i fem-nos amb nosaltres bonitos a cantar. Això no va parar. Ja podem anar cantant, ja. Com que ja podem anar cantant? Jo, si no esmorzo primer al matí, és que no ho veig ni en colors, ho veig en blanc i negre. Jo ho veig en blanc i negre, ja té ganes. Jo tinc que menjar els negocis i no ho veig. Què us sembla si us preparem un esmorzarem? Ja ho veurem, ja ho veurem. M'agradaria Com veure us penseu? Però escolta, en què vol preparar l'esmorzar? Escolta'm, si no tenim res. No tenim res de res? Fa 3 setmanes que hem preparat tot. Toni, un sabonet de pa, no tenim res? Tinc una gana. I jo també tinc molta gana. I ara el Joan què pensa preparar, Robert? No ho sé, què prepararà? Què farà ara? Que hi havia alguna coseta encara. Ja estic a punt, ja estic a punt. Ja ho dic. Ja, avui n'estic inspirat. Mira, què us sembla si per
es començar el dia, us faig un parell d'ous ferrats amb un tros d'una llonza de llonganissa aquí. Ben sucós, amb molt sòlid, una colla de pa que la prens. No es pot aguantar, això. No puc aguantar això, Quina colla! I si voleu encara que siguin per esmorzar, macarronets acabats de treure d'un forn, amb un formatget per sobre, amb una flaire que fa. Macarrons! Els podrem ja demà. O pa amb tomàquet i pernil. Amb un porronet de vi fresc. I una d'oliveta! La sensació. Doncs vinga, doneu-me la teina que ho diré fent. Va. Vinga. No hi ha res, Joan. Com que no hi ha res? No hi ha res, Joan. Res molt poca cosa, nena. Pues no hi ha res, Joan. I jo tinc molta gana. Ja està. En compte de cap menjarem peix. La mare està plena de peixos. Sempre m'han explicat que estava plena de peixos. Doncs ja està. Qui sàpiga que s'ha que em digui. Pescar peixos. Sí. Com els pescarem, Joan? A veure, com els pescarem? Ja està. Quan jo veixi un llobarro, li poso per aquí. Ho podem fer per convenciment. Per convenciment? Sí. Mira, jo el faig aquí. I si veig que ve un relat de peixos, jo... Home, Joan. Joan, escolta, així no vindran. Joan, que no vindran així. Que vini. No, que no vindran. Com vols que vinguin els pagets? No vindran, Joan. I jo tinc molta gana. A mi fa falta que em faci memòria d'això ara. Jo tinc molta fam, també. Jo tinc gana. Mare de Déu. Tenim tots fam, tenim tots fam, tenim tots fam i no tenim menjar. Tenim tots fam, tenim tots fam, tenim tots fam i no podem comprar. Tenim tots fam, tenim tots fam, tenim tots fam i un rossegó de pa. Tenim tots fam, tenim tots fam, tenim tots fam i no tenim menjar. Tenim tots fam, tenim tots fam, tenim tots fam i no podem comprar. Tenim tots fam, tenim tots fam, tenim tots fam i un rossegó de pa. Els peixos a l'aigua no passen set. Tenim un porró per beure galè. No volia dir que no tenim vi. Ni l'aigua del mar no ens passa la set. No tenim pa, no tenim vi. Mira la mar que tenim aquí. Tenim tots fam, tenim tots fam, tenim tots fam i no tenim menjar. Tenim tots fam, tenim tots fam, tenim tots fam i no podem comprar. Tenim tots fam, tenim tots fam, tenim tots fam i un rossegó de pa. Però veig que la guitarra està tocant. Jugaria que el brallell un bacallà molt gran. Que la cuina està xupant. Els pals de la bateria se'ls està menjant. No tenim pa, no tenim vi. Mira la mar que tenim aquí. Tenim tots fam, tenim tots fam, tenim tots fam i no tenim menjar. Tenim tots fam, tenim tots fam, tenim tots fam i no podem comprar. Tenim tots fam, tenim tots fam, tenim tots fam i no I jo també, Joan. Però mira, no ens hem de desanimar, Escolta, no pot ser. Mira, jo havia pensat una cosa. Per què no ens posem una miqueta macos, oi? I ara? Mira, no tindrem que jalar, però mira... Si anirem macos, no ens alegrarem, oi? Quin consol, tu! Però escolta, mira, almenys se'ns aixecarà la moral. Això sí, això sí. Una mica la moral. No menjarem, però riurem. Sí, Perquè sí. No serem macos, guanya. una vida. Farem bonic. Una vida. Molt bé, molt bona idea. Començaré parlant de... Ai, quina gana tinc. Ja veurem. Me'n vaig a posar maca, jo. Quedaria per menjar qualsevol cosa. Pensaves que era una botifarra de vida, això, què? Escolta, tu, i aquesta perquè diu que ens hem de arreglar, ens hem de posar macos. Que no estem pas macos, aquí ja. Jo
crec que estem extraordinaris. Saps què deu ser? Què? Per què? Perquè deu poder anar al cinema aquesta nit. Oh! I segur que no vam anar al cine. Escolta'm, ara que si es posa així de maca potser espera visites. Mireu que dic que es va posar maca. Oh, per allà al Liceu! Escolta, fa 6 mesos que estem així d'ahir. Escolta'm, ara ens agradarà veure quan surti la Maribel. A veure, noi, sí que fa goig, Com se sembla, El canvi? Això per aquí. Això d'aquí? Sí. Doncs mira, això d'aquí és per posar-vos a macos a vosaltres. Què? Explica't més. Què vol dir posar-nos a maco nosaltres? Pues que mira, que havia pensat que podíem començar per tallar les macos. Parlem-ne! Assemblea! Assemblea, noi! Acordar! Hem decidit a l'assemblea que ni un pèl! Sí, senyor. Ni un pèl! Ni un pèl! Sí, mira, sabeu què? Començarem pel Jordi. Però mare, estic dient que ni un pèl! No tocar! L'assemblea! Però... Hola! Jo no, mira, m'agafo! I va deixar! Ben mirat tenia raó, Sí, senyor. Sí. Ara li farem el Robert. Sí, senyor. Sí, senyor. Jo crec que el Nàpolit és el tot. Si vas brut, se't tanquen les portes. Però si vas polit, se tapen. Quina filosofia. Jo, en canvi, jo no. Jo ja estic peix, m'enteneu? Escolta'm, Jo també. tu també. Va. Home, i tant. Bé, però no fem mal, No fem mal, No fem mal, No té importància. Ai, no fem goig, Ai, no fem. Una sorpresa! Una sorpresa. Mira! Ja, prou, deixi arreglar una, no. Què vol dir? A tu te la tallem. Diu mateix, jo m'escalvint, no... Sí, senyor. Ara, escolta, no m'escolta com això. No pot ser que no, que deixem estar. I si l'agafés? Ui, no fugis, no em llenço per No llencis. No et llencis, Joan, home. Disgust. ni un pèl si no em llenço. No tallarà res. Funciona tu, això. Que em llenço. Ja m'agrada. Sabeu què us dic? Que si no feu cas del que jo us mani, em llenço l'or. Per favor. Els tinc dominats. Doncs sabeu què us dic? Que jo vull ser el capità d'aquest vaixell. D'acord. El capità del vaixell. Vinga. El capità. Doncs ja podeu posar el meu uniforme que està dintre el vagó. Com el posaré? Vull canviar la meva personalitat. Això. Els pantalons, la gorra, tot. Canviem. Sort que estem a alta mar, que si estiguéssim amb un teatre, imagina't tu. Escolta, vergonya. Ai, de promover amb tots, tu.
Pots tirar, pots tirar. Mirar. Oh. Joan, home. Oh. Ara. Epa! La gorra. I s'ho creu, s'ho creu. Els galons ho són tot per una persona. Sí, senyor. Vinga, més galons. Molt bé. Això ja canvia. Una agafa personalitat, oi? Estarem això i estarem la personalitat. La propera comunió. Oi? Va bon ser. Deixeu-ho de pel·lícula. Sí, no, de pel·lícula, no, de flip, sembla. Vinga, noi. Ara es començo a anar jo. Recordeu-vos, si no em llenç. Els no tinc dominats. Bé, nois, moviment. Aquesta veu alçada. Ha de deixar la cabeza. Vinga, estireu les cordes. Això ben net. Amunt. Cal que hi hagi disciplina. Si no hi ha disciplina, no es pot tirar endavant ni res. Res. Ni la mateixa disciplina que no pot endavant. Amunt. Mariners. Què? Està cansat. Iau. La vela. Amunt la vela. Digueu. I atenció, mariners. A formar coberts tothom. Hem d'iniciar el dia de la marineria. Cerimònia. És important que hi hagi una cerimònia. Sempre han d'haver inauguracions. Sí. Hem d'inaugurar. Sí, nerviós. Atenció, mariners. Sí. Preparats? Preparats a què? Som-hi. Cerimònia. Cerimònia? Molt bé. Som-hi. Glòria al nostre. Glòria al nostre. Glòria al nostre. Glòria al nostre capità. Naturalment sóc jo. Molt bé, noi, molt bé. Així m'agrada que hi hagi un sentit de la disciplina. Que estigueu convençuts. Tot el que estigui plenament convençut, clavat com un cal. Aquí. Bé, clavat. Què és això? A formar immediatament. Vinga, pugeu. Us passaré revista. Home, ja. Atenció. Presenteu. Estris. Molt bé. Passaré revista. Fa cara de gana. Però no hi 21 més llargs. Això ve de desembossar. Així m'agrada. Bé de veritat. Molt bé, noi. Molt bé. Mariners, músics, el vostre lloc de combat. Bé, ràpidament. Passarem a la part teòrica. El coneixement. Ja. Per exemple, tu saps ben bé què és ser un bon mariner? No ho sé. No ho sé. Vaig dir la resposta. Tu saps ben bé què és ser bon mariner? No ho sé. Doncs sí que anem bé. Tu saps ben bé què és ser bon mariner? No ho sé. No ho sé. Aquell no cara d'espavilat. Tu saps ben bé què és ser bon mariner? No ho sé. Malament! Ai, i riuen. Tu saps ben bé què és ser bon mariner? No. Tu saps ben bé què és ser bon mariner? No. Ningú sap. Us hauré d'explicar. Atenció. Som-hi, calma. Tu saps ben bé què és ser bon mariner? No ho sé. Tu saps ben bé què és ser bon mariner? No ho sé.
mariner? No ho sé. Tu saps que ser bon mariner? No ho sé. Bruixat per les onades, amb mig marina plena, sent el cant de les sirenes. Tu saps que ser bon mariner? No ho sé. Tu saps que ser bon mariner? No ho sé. El vol de les gavines l'adrecen cap al port, on l'espera el seu amor. Fins que va parar a les mans d'un capità d'un vaixell mercant que anava a buscar sal de les Amèriques a Barcelona. Però quan va tenir un moliner, va dir, no cal que vagi a les Amèriques a buscar sal, oi? Demanaré molinet, sal al molinet, i així no tindré que morir. Ah, està bé això. I escolta, quines paraules hi deia? El que passa és que el capità no es van recordar de dir les paraules per aturar-lo i encara està donant sal perquè tot el vaixell de tanta sal es va enfonsar. Dius ara? I les paraules màgiques són aquelles que diuen moli, moli, molinet, moli, moli, fes-te un pet. Apa, nano! Apa, aquí! No eres. No. Ja no se'n recorda. No me'n recordo. De poca memòria, I tu sí que te'n recordes, oi, Joan? Esclar que me'n recordo. Sí, que no me'n recordo. Ara
Diu, moli, moli, molinet, moli, moli, xim-pum-clem. El que deia jo. Tu no deies res. Com que no? Ah, te'n recordava. Mira, fem la música. Mira, era molt mal, la música. Mira. Fem la música, sí. Moli, moli, molinet. Moli, moli, xim-pum-clem. Moli, moli, molinet. Moli, moli, xim-pum-clem. Oh, que maca. Jo m'agradaria aprendre-la, eh? Sí. T'agradaria? Sí. És molt senzill, Perquè és això, molt eh? senzill. És senzill. A veure si les aprenc. Aviam, aviam. Fem els tres, eh? Ja. Moli, moli, molinet. Moli, moli, xim-pum-clem. Moli, moli, molinet. Moli, moli, xim-pum-clem. Ostres, formava demanava el que volia dir. A mi m'agraden molt, els Podia demanar un pollastre. Ai, un pollastre, un pollastre. Si demanem un pollastre, però fantàstic. No, però no sortirà. No. Vols que te l'ensenyem la màgia? Sí, Fem una canteta. Sí. Mira, nens i nenes, cantant aquesta cançó, surt una encantera. Res per aquí, per allà, per allò. Molt bé, canta la cançó i al final sortirà una cosa. Mira. Moli, moli, molinet. Moli, moli, xim-pum-clem. Moli, moli, molinet. Moli, moli, xim-pum-clem. Serà animal. És que no canta tothom, que han de cantar els nens i les nenes. Home! Mira, no surt. Han de cantar tothom. Home! Va, vinga, va, tothom. A veure. Som-hi! Ja! Som-hi! Moli, moli, molinet. Moli, moli, xim-pum-clem. Moli, moli, molinet. Moli, moli, xim-pum-clem. com m'ha agradat això. És un número molt bo. Bé, però ara que ja t'hem ensenyat coses, ara ja plega, eh? Quants que plego, no? Què remenes aquí dintre que tot el viatge ha anat ben arresplegat això? Escolta, Mira, ara que feu, mira el que... què vols fer amb això? No li seu per fer? Sí. Això era un espectacle que fèiem els garigots, que es deia La volta al món en 80 minuts. Amb 80 minuts. Sí. I això era quan arribàvem al Brasil, Sí. fèiem una samba, una cosa bossa nova samba, i es posàvem això. Què vas? Què fas ara? Què fa? A veure, això no es pot veure. Això són uns manguitos, nena. Ah, Manguitos d'aquestes de fer. Manguitos com les mànegues, així. Senyor. A l'anel baix, posant els peus. Sí, va. Dona. Ja sembla una brasilenya. Sí. Saps què era això? Explico, Joan. Fèiem un claro i ahí posàvem. Sí, senyor. Ens posàvem davant del públic. Sí, senyor. I fèiem allò de Rio de Janeiro, saps? Hi havia una marxa. Mira com ho muntava. Explico. Jo em posava davant dels nens i de les nenes. I els hi deia, nens, nenes, iaies, avis, tiets i tietes, poseu-vos tots així. Ells, Tots hi posaven. tots. Tots hi posaven. Tots, tu també, tots, així. I aleshores, això representa que és un ànec mascle, saps? I aquest una femella, però no passa res, no passa res. Aleshores, feien així, quan tocava la música, tenien que dir qua, qua, qua. Qua, qua, qua. Així, això és una part només. Perquè després la música, hi ha un moment que ens hem de posar així. Sí, com si anéssim a córrer, Però bellugant així, Fem-ho música. Sí, i jo cantava així una cosa estranya, no? Però semblava ben bé una cosa brasilenya. Brasilenya, tu de Sant i dic que no m'has Bé, però ho semblava, que sí. Fem així. Ànecs, saps tots així.
patto, i quattro cantorini, ho una sapparuga, un canto di cubano, un patto, i quattro cantorini, ho una sapparuga, un canto di cubano, un canto di corazón, mi sembra el corazón, Això no t'ho posis, això és meu, Això és meu, és vestuari. Sí, senyor. I què feies amb això? Jo feia d'avi. Això, D'avi s'hi feia de jubilar. quan te'n recordes que era un espectacle que es deia Plaça Garicot? Sí, noi. D'un avi, sí senyor. Jo em posava la bufanda així, saps? I les ulleres també, les ulleres. Com a les del Bruta. Passa. De tallar. I faltava també el gosset. El gosset. El Guiso! El Guiso, saps? Un gosset molt quiet. Ben bon xicot. No feia res, no. Ni soroll ni res. Jo no duia caminant pel carrer, saps? I tu, mira. Mira, com treia casa de casa, perquè tot el dia nou del piset acaba la història, saps? Histèrica. I me'l treia al carrer perquè fes les casetes, però jo procurava que fes ben arrambadeta a la Morera, No has vist que vas caminar allà, que vas caminar a la Morera, no? I una cosa no, vaig. Doncs anàvem sempre caminant cap aquí, cap allà. Sí? Cantàvem una cançó. Oh, quina cançó. Deia, porto a passejar el gosset, cap aquí, cap allà, sempre el tinc al del piset, cap aquí, cap allà, el meu gendre sempre em diu, cap aquí, cap allà, i el porto a caminar, cap aquí, cap allà. Què et sembla? Ai, m'ha agradat molt això, Oi, home, jo complim comets. Sí. Sí, perquè feia una coral, ni uns de la sang. Sí senyor, sí senyor. Mira, jo em posava davant d'ells i deia, nenes, tots plegats, quan jo canti, tra-la-la-la-la-la, heu de respondre, cap aquí, cap allà, Vaig ensejar. Mira, atenció! Tra-la-la-la-la-la, cap aquí, cap allà, tra-la-la-la-la-la, cap aquí, cap allà, tra-la-la-la-la-la, Molt bé. no acaba aquí, no. Encara bé. I feia expressions
Aviam, aviam, i ara ven. I ara què fa aquesta nena? Idea. Surt. No funciona. Dona, no funciona. Mira. Aquesta titella s'aguanta amb aquest bastó i amb una mà, les que tens, la poses aquí i aguantes el cap, El pots bellugar. Veus? Veus? Ja està. Després, amb l'altra mà que tens, la poses per aquí. Veus? Així. I és més expressiu. Quina expressió que té, oi, ja? Molt. Vols que la fem anar? Ai, sí. Perquè aleshores, si som dos, hi posem les dues mans, saps? I l'altre agafa el bastó aquest. Ho fem anar? Mira, ho guardirem, això. Espera, això. Guardirem això? I semblarà com si sigués un castellet de les titelles, saps? Mira, és que, Joan, veus? És que aquesta titella era una titella que era un venedor de revistes i diaris. I això era el quiosc. Ja, amb un quiosc venia carmeus, pipes, xupa-xups, diaris, tot això. I els nens del barri se l'estimaven molt. Ah, sí? Sempre estava content, sempre xiulava. Era molt simpàtic, el nen. Ja sembla, veus, el quiosc. Mira, sembla una paradeta. Anem a dir, el farem aquí. Anem. Va per xoc. Doncs vet aquí que amb aquesta titella els nens i les nenes li va agradar tant aquesta titella que li van fer una cançó. Una cançó que es deia El Quimet de la plaça. I més o menys la cançó fa així. Ven revistes i diaris, molta gent es vol comprar. És el Quimet de la plaça, no para de treballar. Ai, xeric com una guilla, sovint així la salser. Ai, sempre plana i plana, la vida passa content. L'avui, el correu i el canvi, 13 vents i Tabac, diari de Barcelona, Serra d'Hort i Ceni Esport. Ven revistes i diaris, molta gent es vol comprar. És el Quimet de la plaça, no para de treballar. Ai, xeric com una guilla, sovint així la salser. Ai, sempre plana i plana, la vida passa content. L'avui, el correu i el canvi, 13 vents i cap en fort. Diari de Barcelona, Serra d'Hort i Ceni Esport. Sí, molt simpàtica és, Però jo vaig continuar mirant. No deixaràs de teixir publicat, saps? Anava Per descomptat, cosa tenia que ser. Anar mirant. Ja m'ho poso jo. Això, també, un espectacle de la volta al món en 80 minuts. I això és quan arribava al Far West. El Far West? Ja ho veus, sí, el Far West, senyor. El Far West. I li dèiem, aquest personatge era un personatge molt famós. Sí, era el net de Buffalo Bill. Es deia Buffalo Bill. Sí, senyor. Sí, senyora. El gran Buffalo Bill. Escolta, i què feia ella amb aquesta pistola i això i el... Què feia? Vinga, doncs fèiem això, vinga.
padrastre, aquest. Sí, senyora. I feia que se'l posés aquí. Sí, senyora. Aleshores, jo caminava així. Sí, senyora. Em tirava una sola, Sí, senyora. i patava un gol. Sí, senyora. Però escolta'm, aquest home té punteria, eh? No, senyora. Sí, sí, senyora. Ah, Sí, senyora. no ho dius, eh? Anem, tranquil. Ai, ai, ai. Un número risc. No. Ho complicarem. No. Sí. No. Faré les passes. Em pararé. Treu la pistola, faré un tret i faré per carambola, com el billar. Tret, pa. Per carambola, ja sap què ho has fet. Sí, és igual. Escolta'm, Joan. Ai, ai, ai. Tranquil. Fem una campanya. Sí. Mira, Nenes, cantant aquesta cançó, surt un encantet. Res. Per aquí, per allà, per allò. Molt bé. Canta la cançó i al final sortirà a veure. L'animal. És que no canta tothom, que han de cantar els nens i les nenes. Home! Si no, no surt. Han de cantar tothom. Home! Va, vinga, va, tothom. A veure. Som-hi! Ja! Som-hi! Com m'agrada això, És un número molt bo. Bé, però ara que ja t'hem ensenyat coses, ara ja plega, Quant que plego, no? Què remenes aquí dintre que tot el viatge ha anat fent a replegar-se això? Escolta, Mira, ara que fem, mira el que... què vols fer amb això? No li sé per fer? Sí. Això era un espectacle que fèiem els garigots, que es deia La volta al món en 80 minuts. Amb 80. Sí. I això era quan arribàvem al Brasil. Sí. Fèiem una samba, una cosa bossa nova samba, i es posàvem això. Què vas Què fas ara? Per què fa? Això no es perd. Això són uns manguitos, nena. Manguitos d'aquestes de fer. Les mànegues, així. Senyor. L'anem baix, tirant els peus. Sí, va. Dona. Sembla una brasilenya. Sí, sí. Explica què era això. Explica, Joan. Fèiem un lado petit. Ahí posàvem. Sí, senyor. Ens posàvem davant del públic. Sí, senyor. I fèiem allò de Rio de Janeiro, saps? Hi havia una marxa, una marxa. Mira com ho muntava. Explica, Jo explica. em posava davant dels nens i de les nenes. I els hi deia, nens, nenes, iaies, avis, tiets i tietes, poseu-vos tots així. Ells, Tots hi posaven. tots. Tots hi posaven. Tots, tu també, tots, així. I aleshores, això representa que és un ànec mascle, saps? I aquest una femella, però no passa res, no passa res. Aleshores, feien així, quan tocava la música, tenien que dir qua, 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 qua. Així, això és una part només, perquè després la música, hi ha un moment que ens hem de posar així, sí, com si anéssim a córrer, però bellugant així, fem-ho música. Sí, i jo cantava així una cosa estranya, no? Però semblava ben bé una cosa brasilenya. Brasilenya, tu de Sant i dic que no me'n Bé, però ho semblava, que sí. Bé, sí. Ànecs, gats tots així. Pato, Quac, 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 e vai jogar trilha. quac, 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 A onda essa florida assim. quac, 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 Os caras também não vão. quac, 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 Do pato, quac, quac, quac.
Quando comigo, olha uma sapaduda assim. Os caras estão de combate. Do gato do coração, sempre é coração. Vamos salvar o coração. Do gato do Brasil, o salvar o coração. Sempre é do coração. Do gato. Què feies amb això? Jo feia d'avi. Això? D'avi si feia de jubilar. Quan te'n recordes que era un espectacle que es deia Plaça Garicot? Sí, noi. D'un avi, sí senyor. Jo em posava la bufanda així, saps? I les ulleres també, les ulleres. Com a la Neruda. Casa? Netejava. I faltava també el gosset. El gosset. El Jesús! El títol, saps? Un gosset molt quiet. Més bon xicot. No feia res, no. Ni soroll ni res. Jo no duia caminant pel carrer, saps? I tu, mira. Mira, me'l treia a casa, perquè tot el dia dalt del piset acabava història, saps? Histèrica. I me'l treia al carrer perquè fes les piletes, però jo procurava que fes ben a Rambaleta o la Morera. No has vist que vas caminar allà, que vas caminar no, la Morera. I una paret. No. Vaig. Doncs anàvem sempre caminant cap aquí, cap allà. I cantàvem una cançó. Oh, quina cançó. Deia, porto a passejar el gosset. Cap aquí, cap allà, sempre el tinc al del piset. Cap aquí, cap allà, el meu gendre sempre diu. Cap aquí, cap allà, i el porto a caminar. Cap aquí, cap allà. Què et sembla? Ai, m'ha agradat molt això, Oi, eh? jo complim comets. Sí. Sí, perquè feia una coral. Ni uns minuts de les anys. Sí senyor, sí senyor. Mira, jo em posava davant d'ells i deia, nenes, tots plegats, quan jo canti, trol-la-la-la-la-la, heu de respondre, cap aquí, cap allà, Vaig ensejar. Mira, atenció. Trol-la-la-la-la-la, cap aquí, cap allà, trol-la-la-la-la-la, cap aquí, cap allà, trol-la-la-la-la-la, cap aquí, cap allà, trol-la-la-la-la-la, cap aquí, cap allà. Molt bé. No cal aquí, no. Encara bé. Tant. I feia expressió corporal. Mira. Els hi deia, vostè diu que bellugar igual que jo. Que entrarem el mateix, però bellugant-se com jo faig. Com un mirall. Començarem a moure el cap. Amb els braços aixecats. I piquem ben fort davant. Saludem amb els companys. Anava molt bé. Finalment era una apoteosi. No em sortia en planta Roberto Caracas. Roberto Caracas. I dirigia la gran
De manera, Ai, ai, ai. Ja, tot pot ser. La titella. A mi no m'agraden a mi les titelles. A mi m'agraden les titelles. Sí, aviam, i sempre he pensat, a veure si puc fer anar alguna, aviam, i ara a veure. I ara què fa aquesta? Nena! No funciona. Dona, no funciona. Mira. Aquesta titella s'aguanta amb aquest bastó i amb una mà, les que tens, la poses aquí i aguantes el cap, El pots bellugar. Veus? Veus? Ja està. Després, amb l'altra mà que tens, la poses per aquí. Veus? Així. I és més expressiu. Sí, quina expressió que té, oi, Molt. Vols que la fem anar? Ai, sí. Perquè aleshores, si som dos, hi posem les dues mans, saps? I l'altre agafa el bastó aquest. Ho fem anar? Mira, ho guarnirem, això. Espera, això. Guardirem això? I semblarà com si sigués un castellet de les titelles, saps? Mira, És que, Joan, veus? és que aquesta titella era una titella que era un venedor de revistes i diaris. I això era el quiosc. Ja, amb un quiosc venia carmeus, pipes, xupa-xups, diaris i això. I els nens del barri se l'estimaven molt. Ah, sí? Sempre estava content, sempre xiulava. Era molt simpàtic el nen. Ja sembla el quiosc, oi? Sembla una paradeta. Anem a dir, el farem aquí. Anem. Va petxoca, va petxoca. Doncs vet aquí que amb aquesta titella els nens i les nenes li va agradar tant aquesta titella que li van fer una cançó. Una cançó que es deia El Quimet de la plaça. I més o menys la cançó fa així. Ven revistes i diaris, molta gent es vol comprar. És Quimet de la plaça, no para de treballar. Ai, xeric com una guilla, sovint així la salser. Ai, sempre plana i plana, la vida passa content. L'avui, el correu i el canvi, 13 nens i telèfon, diari de Barcelona, Serra d'Hort i Ceni Esport. Ven revistes i diaris, molta gent es vol comprar. És el Quimet de la plaça, no para de treballar. Ai, xeric com una guilla, sovint així la salser. Ai, sempre plana i plana, la vida passa content. L'avui, el correu i el canvi, 13 nens i telèfon, diari de Barcelona, Serra d'Hort i Ceni Esport. És una titella molt simpàtica. Sí, molt simpàtica, Però jo vaig a continuar mirant. No deixaràs de deixar publicat, saps? Anava per descomptat, l'hora tenia que ser. Anar mirant. Ja m'ho poso jo. Això, també, un espectacle de la volta al món en 80 minuts. I això és quan arribava al Far West. El Far West? Ja ho meu també, El Far West, senyor. El Far West. I li deien, aquest personatge era un personatge molt famós. Sí, era el net de Buffalo Bill. Es deia Bufali Gull. Sí, senyor. Sí, senyora. Sí? El gran Buffalo Bill. Escolta, i què feia ella amb aquesta pistola i això i el... Què feia? Doncs fèiem això, vinga.
Sí, senyora. I feia que se'l posés aquí. Sí, senyora. Aleshores, jo caminava així. Sí, senyora. Em tirava una sola, Sí, senyora. i patava un gol. Sí, senyora. Però escolta'm, aquest home té punteria, eh? No, senyora. Sí, sí, senyora. Ah, Sí, senyora. no ho diguis, Anem a fer, tranquil. Un número risc. No. Ho complicarem. No. Sí, No. faré les passes. Em pararé. Treu la pistola, faré un tret i faré per carambola, com el billar. Tret, pa. Per carambola, ja ho he fet mai. Sí, és igual. Escolta'm, jo... Tranquil. Senyor. Molt. I només pot. Que bo aquest número. Però ja no les... Un número fort. Aquí, doncs demanar. Doncs ho traurem. Però nena, una mica de respecte pel material. Això també era l'espectacle a la volta al món en 80 minuts. I això és quan arribàvem a l'Aràbia Inaudita. Jo feia de captura. Una barreja de món hindú. Jo hipnotitzava la gent. Sí. Em quedava amb ells. Sí, què fes, allò? Em plantava davant de la gent amb la mirada d'ací. Mireu-los. Nena, no tornis a fer, Noi! Nena! M'ha portat un... Dóna'm això. Mira. I allà hi havia una bona. Que la Una bona, bona? sí, la faràs sentir. Que allà portava el ritme, la música bona. Escolta, te'n recordes de la musiqueta aquella? Encisarem, la farem la llum, ja ho veus. Faràs com la llum. La bona allà. No sap fer-ho com jo. Què passa? Va, ja. Mira. Ja. Ja per l'estona. No, sí. No m'ho dius, no ho sé. I això era un personatge que hi era, però que no perquè hi era, però hi era el feien. Claríssim. Però no el feien davant del Mira. Això, que són manguits, Sí, es posen al braç, sí. però representa que són camals com els camps. Són camals com Si els jo me posen aquí, però com si siguessin camals, però són manguitos en realitat. Ai, si no n'aniria I les fent bé. mans són els peus... Naturalment hi va. Ah, exacte. Claríssim. De les cames dels braços. Claríssim, clar. Que són el meu braç i les cames. Les cames dels Bé, peus. però no som... No, deixa'm, no emboliques, nen, No volia. Va, ho Mira, tira. posa'm això i tal. Posa. Home, amb això... Sí, senyor. Aviam, ho taparé. No, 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 no. Anna, ara.
Arribem. Bé, què t'agrada això de tararara? Ai, sí, m'agrada molt. El ritme, la mica d'espín, allò. Et va. Ets com els carigots. Ai, sí, Per cert. Escolta, tu t'agradaria ser dels carigots? sí, que m'agradaria. Tu imagina't que ara, Ja hi podria ser. home, quan arribéssim a terra, el dia que ens salvem, Si arribem a terra, però que diguéssim, els carigots arriben amb una vedet. una vedeta. Home, escolta'm la idea, no està malament, Una vedet aquella. Podríem assajar que de temps en tenim. El que vulguis. Podríem assajar un número de vedet. Allò del music hall. Una miqueta així. Allò no sé, baixar les escales amb pluma. Però hi ha un problema. Si no tenim pollastres com el que No, no vinguis pollastres. I el vestuari, què? A mi m'agradaria molt, fer de vedet, però, De vedet. escolta'm, però on traurem les coses? A veure, pensem. Escolta, tu no volies un banyador? Sí, un banyador. Que me posi un banyador. Posa un banyador. Res més. Posa't el banyador. Que me'l poso, Busca alguna cosa que sigui brillant. Una cosa que brilli. Ah, Que llueixi. les vedets han de portar coses brillants. Porta coses brillants. Vam pensar en un martell. Hem de pensar alguna cosa brillant. Us he d'improvisar una miqueta. Porta alguna cosa. Ah, no. Dic per fer el vestit de la vedeta. Home, això brilla. Però ja m'explicaràs. Veu això. No ho sé. I amb això què podem fer? Què podríem fer? Sí. Què? Menjar un flam. No, dic el vestuari, home, no. Ja ho dic. Mira, mira les culleretes del bar. Aquests se les van... Totes les culleretes estan aquí, oi? Juri Mangara. Va. Espera. Amb unes vetes i unes culleretes penjades. Ja. Marineu, t'has posat el banyador? Sí, ja me l'he posat. Doncs hi tinc un complement que ja ho posat. Què? Posa tu. Ja m'ho posi. Sí, posa. I on vols que em posi, jo? Tu mateixa, aviam, aviam. I amb això, quin profit hi podíem treure? No ho sé. No acaba de fer... No sé què és que no acaba de... La cara. La cara. Sí. Espera, i si li donem la volta? Oi, que tu, m'acaben mirant d'aquella de les pel·lícules però espera, hauria de guarnir. Si li posem força, noi. Una miqueta així, per així. Ara sí que falla la cara, Ja ho veig. Però això no fa bé, No, hi manca aquí coses, hi ha coses. Plumes. Plumes, les vedets. Jo m'imagino el music hall, baixa les escales amb plum. No amb flors, així, oi? No. I les algues que hi ha aquí replegades, aquí darrere. No, per taula. Per taula, sí. Clar, penjarem així sobre la taula. Per assajar, ja m'hi ho Aquest, això. Sí, jo crec que ho podrem arreglar, encara. Busca forces, Moltes Marineu, ja hem trobat coses, Sí. Ja. Vaig a preparar unes escales per quan surti la vedet pugui baixar-me les escales. Marineu, mira que et posarem plumes. Mira. Mira. Va bé, oi? Toma ja!
Soc un músic, jo. Una música insinuant. Tot això, sí, tendre, tot. Una música de music hall. Del paral·lel. Toma ja. Vinga, aviam, què Podríem fer. Què et sembla aquesta idea? Robert, Jordi, a veure si capteu aquesta idea. Ja m'agrada. M'agrada. Ja m'agrada. Sí, va. És una melodia, ja. Però, guau, guau. Vaig a canviar-me i aviam si per s'ha posat algun número. Ja està. Escolta'm, per contrast això tan frívol, ara hauríem de fer un número seriós. Seriós, de categoria, seriós, Ah, sí, després d'això una mica insinuant, un número 7. Bon senyor. Sí, quan arribem a Salport, presentar aquest espectacle. Ja veig. Ja el tinc. Un número d'imitacions. D'imitacions. Imitacions. Pot ser seriós, sí senyor. Però imitacions serioses, Serioses. Imitacions d'animals. Home, vols dir que els animals són molt seriosos. Tu deixa-la. Bé. Ho deixes presentar? Sí. Preparat. Mira. Després d'aquest número farem aquest. A veure. Bé, Posa'm el mic. A veure. ja. Fixa't bé. A veure si t'agrada, Joan? Imagina't tu que és una granja de camp. Una granja. Escolta'm, si tu vas explicant, jo ho puc anar il·lustrant, oi? Home, però com ho vols il·lustrar, això? Ja veuràs. Tinc coses. Ja. Imagineu-se Tenia coses guardades. Imagineu-se que és una granja de camp on hi ha molts animals. I allà a la granja Aviam. hi ha una gallina que vol ser cantant. Una gallina? Espera. Què dic que es fa? Mira. Ara, mira. Ja t'ho deia, no podia il·lustrar. Mira. Així. Mira. Ven aquí que la gallina, sabeu què fan les gallines quan canten? Fan així. Allà a l'hora, nens i nenes, hi havia dos gats barrenyats. Sí, dos gats. Dos gats que també volien ser cantants. I es barallaven.
Que un dia era més bo que l'altre. Joan, vols dir que això queda sèrio? No, així va. Mira. No em pots dir que és seriós, això, Joan. I sabeu què fan els dos gats quan es barallen? Sabeu què fan els dos gats quan es barallen? Fan... A dalt d'un arbre hi havia un ocellet. Un ocellet que s'ho mirava com es barallaven els dos gats. I deia, jo sí que sé cantar. Ah, no, que això no és d'ocell, claro. Això no queda seriós, eh? I allà també a dins de la granja hi havia un porc. Un porc. I sabeu què fan els porcs quan mengen? Una mica queda seriós, això. I els porcs fan... I entre els porcs que anaven fent... I les gallines que anaven fent... Joan, que ens hi preparem. Quina il·lusió resulta que estem arribant a terra. Jo amb aquesta res. Va, som-hi.
diu tu, jo i tots que s'aprenem a passar l'estona amb tu. Ens podeu acompanyar, seguir-nos cada dia a cantar. Les cançons dels Garigots, aquí on està el Robert i el Jordi, el clarinet de bateria, manem cassets dels Garigots i ens voleu tenir a casa vostra. Moltes gràcies.